història de l'agricultura a les comarques de Tarragona, les comarques del Camp i alguna de les comarques de l'Ebre, no s'explica sense l'existència d'aquest moviment i, per tant, de les construccions i de l'activitat que genera el seu tombant a nivell de localitats. La construcció no només d'esta cooperativa, sinó de totes les cooperatives que es van arribar a construir van estar impulsades justament com una obra de govern per part de la Mancomunitat, i la idea principal justament era ajudar a desenvolupar una espècie de revolució industrial al que seria la Catalunya rural. Podem dir que l'electricitat al municipi de Pinell va arribar gràcies a la construcció de la cooperativa. Aquest tipus de construccions, que jo sàpiga, només existeixen aquí. I no és enlloc més, els altres funcionen en bodegues particulars, que és de fet el que torna a ser ara el Priorat, tornes a tenir bodegues particulars. En aquella època que inclús, clar, les mitjans de comunicació, les carreteres i així, tampoc no són com ara, no? I llavors tenia a la vegada potser unes 15 o 20 obres executant-se, perquè totes es van fer pràcticament en 4 o 5 anys. Martinell va saber contactar amb aquests clients, amb aquests possibles clients, oferint un sistema estructural que els era còmode, fàcil i còmode de construir, barat i a més espectacular, a més bonic. Si ens hi fixem bé, quan estudiem avui en dia possibles vies de sortida de la crisi, una que s'acostuma a dir és la sortida cooperativa.